Hi havia una vegada una vall envoltada per gegants de roca i neu. Enmig d'aquest paisatge s'alcen unes torres medievals. Testimonis de lluites, d'orgull i de supervivència. Estem a Mèstia, el cor d'Esvanètia. Aquestes torres es van construir entre els segles IX i XIII. Moltes famílies en tenien una, que servia de refugi i de defensa en temps de guerra o durant les disputes entre clans. Durant segles aquesta terra ha estat aïllada del reste de les terres del sud per la seva orografia, per la neu, i això ha condicionat el caràcter i la cultura d'aquesta gent. Inclús la llengua és diferent. El centre està totalment dedicat al turisme, amb bars, restaurants. Botigues de souvenirs i la grafia de Geòrgia il·legible. El que més m'agrada és que per allí on mires veus les muntanyes. Bon dia! Avui des de Mèstia anem a fer una caminada o un trekking fins a una glacera, la glacera Chadadi. Sortim del poble i crec que són unes 3 hores. Sí, 3 hores. Fins a dalt. Hem agafat un bon dia i els paisatges són molt xulos. Mireu. Cap amunt! Algú s'ha apiadat de nosaltres. Bueno, i amb este catxarret és el que hem vingut. Superbé. És el punt on arriben els que tenen vehicle propi. Nosaltres, com que no en teníem, seguim caminant per la sendera que va tota l'estona per la vora del riu. Sembla que només queda mitja horeta. Quina bona oloreta de natura, d'haver plogut. De menjar només. Ostres, que maco! Quin paisatge més exuberant! Els cims nevats allà, el riu i la glacera allí darrere. Mira, mira, és que estem caminant per sobre del gel. Això és gel. Uau, és un forat. Mira, és gel.
Fins aquí. Si poden veure allà els forats? Sí, perquè allò és gel, però em raja l'aigua. I les dues llengües de gel, dalt i baix. Tot això és gel ja, passa que està fosc per la terra. Satisfets, molt satisfets. Els dies a Geòrgia s'acaben i hem de deixar enrere les muntanyes. Molt maco Mestia, Lluís? Molt maco, molt fresquet. Mira les muntanyes nevades allà al fons. El trajecte de baixada és de vertigen. Els conductors a Geòrgia són bastant perillosos. Después de todo el trajecte, algo per menjar. Què portes aquí, Lluís? Cachapuri i formatge. I què és això? És com un pa que dins porta formatge. Calent. Yeah, with AC. Like they might want me to the room or to No, no, we have reservation the room with AC. Oh, there's no right now, so I'll just show you them, okay? Yeah. Together or I like came here together or Passegem pels jardins del Palau d'Adiani, antiga residència dels prínceps de Mingrèlia, que curiosament conserva una de les màscares mortuòries de Napoleó. Però és dilluns i el palau està tancat, així que no ho veurem. Quan cau la nit, el jardí botànic del palau s'il·lumina i ens regala el final perfecte per a la jornada. Bé, hem estat els darrers dies a Tbilisi, a la capital de Geòrgia, i ara ja ens acomiadem del país, del Caucas i d'Europa. I d'Europa, exacte. Fem un salt de continent i tot serà diferent de com és aquí.
una cultura totalment diferent. Sí. Però això ja serà en el proper vídeo. Vinga, adeu. Ens veiem!